Avui fa un any el poble de Catalunya exercia el dret democràtic de votar. Ho feia en un referèndum d'autodeterminació que va ser brutalment reprimit per l'Estat espanyol. La violència de les forces i cossos de seguretat de l'Estat va colpir directament milers de ciutadans que pacíficament s'havien presentat als col·legis electorals i indirectament va consternar l'opinió pública i la comunitat internacional. Avui fa un any que l'Estat espanyol reprimia un dret tan bàsic com el dret d'autodeterminació i també la llibertat d'expressió. I tanmateix, més de 2 milions de ciutadans amb dret de vot van dipositar els seus vots a les urnes, donant un mandat clar a favor de la independència. Volem destacar i posar en valor especialment la participació d'aquells que van votar contra la independència. Ho van fer també assumint el risc de ser colpejats. El 1er d'octubre és i serà sempre el dia que el poble català va demostrar el seu immens compromís amb la democràcia i amb la llibertat, el seu compromís insubornable amb els drets civils i polítics. El 1er d'octubre va ser la democràcia en estat pur, derrotant la por, l'amenaça i la violència. Aquest govern es declara orgullós d'un poble madur que actua democràticament i de manera no violenta per defensar uns drets que no s'haurien de veure qüestionats a l'Europa del segle XXI. Avui fa un any també que el president Carles Puigdemont, el vicepresident Oriol Junqueras i tot el govern va comparèixer al Palau de la Generalitat per felicitar l'actitud de la gent que havia participat en el referèndum, per denunciar la preocupant violència de l'Estat i per agrair les mostres de suport i solidaritat que primers ministres, presidents, diputats i altres mandataris d'arreu del món davant de les imatges que els arribaven. Gairebé tots els membres d'aquell govern són avui a la presó o a l'exili com a conseqüència d'aquell dia d'esclat democràtic. Els que no són a la presó o a l'exili han estat processats, com també ho han estat milers de ciutadans, regidors i alcaldes que van posar-se al servei de la lliure expressió dels catalans. Un any després vivim en una situació de gravetat absoluta. Aviat farà un any que dos líders socials, en Jordi Cuixart i en Jordi Sánchez, van ser empresonats. Un any de presó preventiva, com una mena de condemna sense judicis ni garanties. Exigim avui també la posada en llibertat immediata dels presos polítics, el retorn dels exiliats, l'arxivament de la causa general contra l'independentisme i contra la llibertat d'expressió i el respecte escrupolós dels principis més bàsics de la democràcia. Aquest govern reitera el seu compromís amb el mandat democràtic del 1er d'octubre i el suport absolut a tots els represaliats per haver defensat el principi democràtic fonamental de l'autodeterminació. Aquest és un camí que mantindrem sempre per respecte als fets ocorreguts fa un any, per voluntat de servei a tota la ciutadania del país i perquè la democràcia i la llibertat seran sempre la bandera de Catalunya. Sant Julià de Ramis, 1er d'octubre del 2018. Moltes gràcies.